Bon dia, com esteu? Espero que molt bé. Avui farem una sessió de força, de tonificació, d'equilibri i la farem amb l'ajuda de la paret. O sigui que, mentre jo vaig a posar música, comenceu a buscar amb quina paret treballareu, la despegueu de trastos, jo tot el dia canvio mobles amunt i avall, i començarem, val? I si no, pareu el vídeo i col·loqueu-vos en un lloc on tingueu aquesta paret. Vinga. Bé, abans de la paret començarem fent una miqueta de mobilitat, d'arribada, d'estiraments, de trobar-nos. Apoyem bé els peus, allarga bé la columna, connecta bé amb la pelvis, amb el teu centre, creix, el cap creix cap amunt i relaxa els braços. Inspirem i expirem. Inspirem. Expirem, afluixa els genolls cada cop, inspirem i expirem, molt bé, fixa't, braç dret, puja mirant a terra, gira la mà, puja dalt al sostre i estira, torna i torna a girar el braç, l'altre braç, allarga, gira la mà, puja cap dalt, allarga, torna i baixa, un més, obre. Torna i baixa. Obre, inspirant tot això. I expirem. Molt bé. Ara, braç dret. S'estira i se'n va cap al cantó esquerre. Des d'aquí fas com si agafes un arc i te'n vas a la dreta, flexionant la cama. I ara tornes allargant. Extensió i allarga. Extensió. I obre bé el pit, i allà, des d'aquí allargues i vas a l'altre cantó. Flexiones i busques aquesta fletxa, aquesta posició de fletxa. Vas cap aquí, passa davant i estira. I estira. I estira. I estira. Molt bé, acabes al centre, puges braços, i colzes endavant. Tornes a obrir braços, junta les mans i colzes endavant. Inspira, junta els colzes tot el que puguis i endavant. I dos. Molt bé, estira el tronc endavant. Relaxa la columna, el cap, el coll. Relax, relax, relax. Puja el rodó. Braços amunt, tan, tan, tan. Molt bé. Següent tema, comencem a la paret ja, eh? Fixeu-vos-hi. Més o menys em poso a un peu i mig. Més o menys. Els peus poden estar en paral·lel. I el primer que faig és buscar la meva alineació. Peus, cames actives, fortes, pelvis, espatlles i cap. Quan tinc l'alineació, me'n vaig a buscar la paret. Amb els braços, més o menys, en aquesta posició. Una mica més separats dels colzes. Val? I ara, des d'aquí, l'únic que faré serà créixer, avançar endavant i tornar endarrere. Fixa't que no estic fent massa esforç. Aquest exercici és perquè connecteu molt bé amb tot el cos. No m'interessa un cos xafat i fer coses amb el tronc de qualsevol manera. M'interessa créixer, activar, apoyar i anar d'una peça. Heu vist que vaig d'una peça? Molt bé. Trec l'aire. Les espatlles avall. Les mans no estan gaire amunt, eh? Estan aquí baix. Tornes. Empenyo la paret, com si vull fer el menjador més gran. Empenyo la paret i torno. Molt bé. Ara, anem una mica més endarrere, que ens quedarem ja en aquesta posició. Faig el mateix. Estiro els braços i me'n vaig inclinant tot el tronc, des dels peus
aquí hi haurà gent que això li tibarà, no podrà aguantar aquesta posició molt amb tanta inclinació. Aleshores, quan baixeu, us deixo aixecar una mica els talons. Aquí l'exercici ja té més compromís, si us hi fixeu. Coses importants, aneu fent. No vull que l'esquena s'enganxi a darrere. Sempre l'esquena està molt ampla, ampla. Seguim. I torna. I allà. Torna. No enganxeu les pales ni tireu el coll endavant. Sempre escàpules avall. Torna. Avall. I l'última. Vinga. Avall. I torna. Acosta les dues cames i relaxa. Molt bé, ara vull treballar tota aquesta zona d'aquí, però des de l'estabilitat. L'exercici que farem ara l'heu d'entendre molt bé. Jo em col·locaré així, a la paret, i l'únic que intentaré és separar aquesta paret. Imagineu-vos que hi ha una porta secreta o hi ha un passadís secret i el vull separar. I ho he de fer amb els colzes, amb l'ajuda dels colzes. Veureu que treballant això activeu tota aquesta zona. Molt bé. Ens col·loquem gairebé a ran de paret, fixeu-vos-hi bé. El nas em toca la paret quasi bé. I els braços aquí, ben separats. Fixeu-vos-hi, Estic així. Vale? Molt bé. Ara, un cop estic aquí, inspirem. A l'expirar, activo bé la panxa i... empeny, inspira i expira, inspira, expira. Aneu fent, sisplau. Vull que aquesta zona estigui ben baixa i això empenyi cap enfora. És un exercici simètric molt interessant per reforçar i per estabilitzar. D'acord? Últim. Ja, molt bé. Ara anirem a fer un exercici una mica més dur, i mòbil. Fixeu-vos. Un braç es posarà així com si em poso la mà al front. Fixeu-vos. I baixo i canvio. La mà al front, l'altra més avall i canvio. Vull l'aire i canvio. Fixeu-vos, el braç que està a baix passa arran de cos, arran de cos. És així, un tancat i l'altre obert, un tancat i l'altre obert. Aquí treballem tríceps. Iep, torna, iep, torna, vigileu, no tensem el coll, no tensem les cervicals. No feu aquest moviment, sisplau, i si veieu que és massa, ho feu més petitet. O sigui, ho pot fer tothom, aquest, Si veieu que és massa treball, aquí. Si veieu que ho podeu fer bé, baixeu més, I el que tombi la paret, que m'ho digui, que ho faci saber, que l'aplaudirem i li donarem un premi. D'acord? Molt bé, una altra sèrie feta. Ara anirem per la columna. Següent moviment, ens col·locarem apoyant el sacre, apoyant la zona dorsal, apoyant el cap, si pot ser. Si us queda aquí davant, no passa res, no vulgueu fer així perquè llavors ens fem mala posició forçada a la zona cervical. Buscarem mantenir el cap ben alt i si toca, perfecte. Però el que sí vull que toqui són la zona de les dorsals i la zona del sacre, d'acord? Des d'aquest lloc, trec els braços perquè ho veieu bé, inspirareu i a l'expirar sentireu molta presència dels peus que empenyen avall, molta presència i el cap amunt, com sempre. Inspirem i quan expiro creixo. Saps quan et prenen la mida que al mitjà? Que et diuen, me deixes un centímetre menys. Llavors, tu fas tot el possible per créixer més amunt.
No ho fas amb les espatlles, eh? Ho fas allargant. O com si tens una paret i vols mirar cap amunt. Tot això que estic parlant, ja estic treballant, eh? No us penseu que m'enrotllo perquè sí, eh? Ja estic treballant cames, columna... I ara, al inspirar, fixeu-vos-hi bé, obro costelles i quan expiro faig una mica de basculació de la pelvis per col·locar tota la columna enganxada a la paret. No ho faig fent així, sinó que això s'aguanta i l'únic que faig és acompanyar el ventre perquè no hi hagi cap escletxa aquí, d'acord? És com que el meu professor, el George Cruixino, sempre deia per aquí passa una formiga que travessa d'un cantó a l'altre i tu l'atrapes. No la mates, no la matxaques. L'atrapes i després la deixes anar. D'acord? Inspirem, passa la formiga. Expira, atrapa-la, actives el clavatge. Inspires, tornes. Expires. Inspires. Expires. Creix. I ara des d'aquest lloc començarem a rodolar cap avall. El primer de tot estiro la columna i començo amb la flexió cervical. Quan he desenganxat i he anat endavant amb els cervicals, desenganxo vèrtebra per vèrtebra. Això encara no. I vaig baixant el tronc cap a baix. Aguanta força amb les cames, eh? Deixa que tota la columna es desenganxi, no cal baixar més. I tornes a col·locar el sacre, la zona lumbar, la zona dorsal, les espatlles, el coll i l'últim és el cap. Això ho repetirem dos cops. Som-hi. Comences a poc, desrodant, desrodant. Arriba on puguis, no hi ha d'haver dolor. Fins que sents que desenganxes el sacre, que aguantes aquí al final, a l'os de la cueta, tornes a col·locar el sacre, ves creixent i et tornes a col·locar a la vertical. Les cames estan treballant, estan empentant contra el terra, recorda, allà comença a rodar. Molt bé, deixa'm. Si vols deixar més, qui vol pot deixar més, però no es desenganxa, val? Pots baixar si la teva columna cedeix, si no, no cal. I les cames es mantenen tota l'estona a la mateixa posició. I ara segueixo apretant cames, allargo la columna i des d'aquesta forma de columna, amb aquest petit espai, m'estiro endavant i torno amunt. Aquí, si vols, t'ajudes amb les mans. Allargues endavant, allarga bé i tornes a tirar. Intentem respectar tota la columna, la seva forma. Tornes a tirar. Tornes a baixar, avall, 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 avall. I puges amunt. Continuarem amb aquest exercici. I ara el que farem és baixes la columna. Des d'aquí sent com estires, com si algú t'empeny. Braços endavant. Allunya els braços del clatell. Allunya. I des d'aquí, porta'ls una mica més amunt, fixeu-vos, la columna no es belluga. Ara, extensió i relaxo. Molt bé, tornes. Flexió de cames. Flexió de pelvis.
braços, allunyant-te de les espatlles i del clatell, braços amunt si pots, aquí a coccis, braços, treball d'esquena, inspira i a l'expirar baixo, dos més, flexió de cames, flexió de pelvis, braços endavant, inspira, cap amunt i expira. Inspira, expira, inspira, i expira, inspira, i expira, porta els braços, inspira, i expira. Arronsa cames ara, mans a la paret, allunya aquí, empeny la paret i extensió, si pots. Si pots, et separes una miqueta de la paret amb les mans de raper, apoyes i tallar. Si no pots fer així, arronsa els genolls, mantenint els glutis a sobre els talons, el pes als dits. Mans, relaxa la columna i puja el rodó. Feu com pugueu, eh? Sé que aquests exercicis, igual alguns, els més grans, us va malament de fer. Sempre teniu la paret i sempre podeu triar, baixar més, aguantar, deixar anar, etc, etc. D'acord? Vinga, anem a treballar una altra cosa, encara. Molt bé. Ara caminarem una miqueta més endavant i baixarem la pelvis, mica en mica. L'ideal seria baixar fins a 90 graus. Cadascú que triï la posició. Des d'aquest lloc, el que faig és apretar fort contra el terra. Vigileu de no empentar endavant, perquè si empenteu endavant, el que fareu és patinar de cul. Heu de mantenir, buscar un lloc on estigueu còmodes. Qui diu còmodes, diu treballant. Allarga la columna, braços endavant. Mantenim aquesta posició i aquí, mentre es treballen les cames, farem una miqueta de distracció. Braços, un, i, dos, i, tres, i, quatre. Braç amunt, i, un, canvia, i, dos, i, tres, i, quatre. Mans, apreta, aixeca i puja. Sí o no? Vale. Ara el que farem serà... apoyarem aquí les dues mans un altre cop, com al principi, però ara fem cames. Pelvis, activa. Avancem una miqueta, millor. Des d'aquí, estires el peu a darrere. Des d'aquest lloc, creixo. Només això, creixo. I aquí faig, aixeco un pèl la cama i torno, pap, i torno. No és el peu que aixeco, és la ingle que l'estiro, és el glúti. Treballa el glúti. Pap, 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 petitet, Si no sentiu el treball aquí al glúti, és que estem deixat anar i anem fent així. Això no és res, És créixer i pam, i creix, i creix, i obre, i obre, i ara entres al genoll, puges el genoll endavant, tornes a estirar i allarga. 4, 3, 2, 1, entres al genoll endavant i tornes al genoll endarrere. 4, 3, 2, 1. Entres al genoll i ara, si vols, fas una flexió, com si amb el cap vols arribar al genoll, i amb el genoll vols, o amb el turmell arribes a la paret, i tornes a darrere, i aixeques-hi. 4, 3, 2, 1. Portes el genoll endavant, flexiones el cos. Aquí el peu m'ajuda a estirar aquesta zona. I canviem de costat. Som-hi.
apoyo, creixo, cama. Un, dos, tres, cuatro. ¿Sí? Un, dos, creix, tres, cuatro. Porta el genoll endavant, acosta el peu a la paret i torna a darrere. I un, dos, tres, quatre. Acosta el genoll. Si vols empenys, tornes a darrere. Obre. Un, dos. Obre la ingle. Tres, quatre. Acostes el genoll i qui vulgui flexió. El peu empeny per fer una maca, una flexió ampla. Obriu bé l'esquena. Tornes aquí. Un, dos, tres, quatre. Torna endavant i flexió. Molt bé. I relaxa. Hem treballat davant, hem treballat darrere, sí? Molt bé. Ara ens toca treballar, hem treballat davant, darrere, ens toca treballar tot el que és el lateral, per dins i per fora. Molt bé. Comencem, braç aquí, baixa escàpula, sempre busqueu una bona posició i estirem la punta del peu al costat. De moment només això, estira la cama i torna. On? Pots tenir el braç aquí, pots tenir el braç aquí, però la cama s'arrossega. S'arrossega, s'arrossega, s'arrossega i creix. No us apalanqueu, queda't aquí. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i prou. 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Estira el braç. Puja el genoll en direcció a la paret i torna. Entra i torna. Entra i torna. Genoll endins i torna. Genoll endins. Torna, genoll endins. Torna. Torna. I. I. Aquesta cama també treballa, eh? Dos més. I l'última. Molt bé. Estirem. I tornem. Canvia de costat. Ens girem. I braç estirat o aquí. Comencem. Punta. Taló, punta, tancar, no punta, taló, no punta, tancar, punta, tancar, punta, tancar, punta, tancar, punta, tancar, punta, tancar. I ara queda't aquí, un, dos, un, dos, un, un, dos, un, dos, un, dos. I ara queda't aquí. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vinga, nois, això treballa, eh? Ara, des d'aquí aixeca la cama i entra cap endintre i cap enfora. Cap endintre, cap enfora. I, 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 molt important sentir aquí. També, a part d'aquí. Em quedo al final, aquí. Estirem. Tornem. I... uau! Sí o no? Això d'aquí ha treballat, eh? D'acord. Doncs ara fem una miqueta de mobilitat. Amb els turmells, amb els genolls i amb el cap del fèmur. Un i dos. Un i dos. I dos. Molt bé. Estirem una miqueta ara per acabar, ja. La pelvis enrere, les mans empenyen. I des d'aquí puja rodó tota una columna. I obres el pit. Si pots, fas puntetes i tornes al centre. Flexiona cames, allarga la columna, empeny.
Respira bé. I des d'aquí, puja rodolant la pelvis, sigues amable, com sempre us dic. Acabo de desfer el moviment. Mira amunt, apreta bé la panxa i estira. I tornes al centre. Poses el peu esquerre creuat, estires el braç i estires amunt. Busca créixer. Amb aquesta mà m'ajudo a marxar. Salutacions cordials. Tornes a pujar. Aquí us ensenyo tota la meva ratlla dels cabells, ja sé. És el que té el confinament i no... Deixem-ho parlar. Anem a l'altre costat. Peu, puja, inspira. Estira bé. Allarga bé. Una vàlina. Tornes. Molt bé, penya. Espero que hagueu gaudit de la sessió, és molt conscient. Són exercicis que els podeu fer fins al final o amb menys intensitat. I res, ens veiem a la propera. Cuideu-se molt, estigueu feliços, confinats però feliços. Va, que això ho guanyarem. Adéu.